Bon dia o bona nit. Avui em disposo a encetar un tema força controvertit, el racisme lingüístic. Hi ha molts autors que han utilitzat aquest terme, racisme lingüístic, i cadascú li ha donat un sentit una mica diferent. Així que jo no em basaré en cap article i en cap opinió de cap lingüista concret. Parlaré del racisme lingüístic tal com el veig jo, que de fet ja sóc filòloga, o sigui que, segons el DIEC, el racisme és la doctrina que propugna la inferioritat d'unes races o ètnies humanes respecte a les altres, en virtut de la qual se'n justifica la discriminació, la segregació social, l'explotació econòmica, etc. Aleshores, per mi, el racisme lingüístic és el fet de discriminar un conjunt de persones que parlen una llengua concreta pel fet que parlen aquella llengua. Els 50 milions de comentaris que reben els vídeos fets en català a TikTok, del tipus en espanyol, que lo entendemos todos, o habla español, que estás en España, o comentaris del tipus en tu casa habla lo que quieras, pero aquí habla español, que por eso estás en España. Sí, molts comentaris racistes cap al català es fan en castellà, però el racisme lingüístic no només el pateix el català, el pateixen de fet jo crec que la majoria de llengües que existeixen al món. Tot això són exemples de comentaris explícitament racistes, però hi ha actituds pròpies del que jo entenc per racisme lingüístic que no són tan clares com aquestes, com per exemple el fet d'emprenyar-se perquè algú a Catalunya et parla en català o et contesta en català quan tu li has parlat en castellà. Per què considero que tot això és racisme lingüístic? Doncs perquè suposen un menyspreu, una discriminació cap a les persones que tenen com a llengua materna, en aquest cas el català. I és molt possible que hi hagi gent que et digui no, si jo no tinc res en contra dels catalans o dels valencians o dels que parlen català en general. Jo tinc un problema amb la seva llengua. O penso que la seva llengua no és tan important com la meva. El tema és que si dius que tens un problema amb la llengua d'algú, ja tens un problema amb aquell algú. Perquè la llengua materna forma part del que som. A mi si em prohibeixes el català, em prohibeixes una part de mi. És com dir, no, jo no tinc un problema amb aquesta persona, només tinc un problema amb el color de la seva pell. Ja noi, però és que el color de la seva pell forma part d'aquesta persona. Doncs amb la llengua passa igual. El català forma part de mi i forma part de molta gent que viu als països catalans. O sigui, creure que hi ha llengües més importants que unes altres és creure que hi ha persones més importants que unes altres. Creient que l'anglès és la llengua més important del món, indirectament creus que totes les persones que tenen l'anglès com a primera llengua són les més importants del món. I d'alguna manera la societat està plantejada segons aquesta concepció. Si tens l'anglès com a primera llengua i te'n vas a qualsevol país on l'anglès no és llengua oficial, tens moltíssimes més probabilitats de trobar feina que una persona que té com a llengua materna, per exemple, el txec. És trist, però és així. En una realitat utòpica, això podríem canviar-ho fent que hi hagués una llengua universal que no fos de ningú, sinó que només servís per comunicar-se entre els països. Ja n'hi ha una de llengua pensada per això, que és l'esperanto, però diguem que ara mateix al sistema político-econòmic no li interessa que triomfi l'esperanto. Ja per una qüestió de logística completament comprensible, o sigui, s'haurien de canviar moltíssimes coses, moltíssims programes educatius, s'haurien de traduir una infinitat de documents, llibres, pàgines web, s'haurien de refer no sé quantíssims cartells. Aquest vídeo no és per parlar de l'esperanto. Però des d'aquí dic que jo estic molt a favor que existeixi una llengua universal que convisqui amb la resta de llengües que ja hi ha. I Ramon Llull també hi estava a favor. Però com que de moment sembla que som força lluny de tindre un model de societat esperantista, està bé que desenvolupem la nostra consciència lingüística i que aprenguem que, igual que no hi ha persones millors que altres, no hi ha llengües millors que altres. Hi ha llengües que parla més gent i hi ha llengües que parla menys gent. Igual que hi ha països on hi viu més gent i països on hi viu menys gent. I hi ha esports que practica més gent i hi ha esports que practica menys gent. I podríem fer una llarga llista de coses així. I oi que per molt que hi hagi molts més xinesos que italians al món, tenim clar que tots són persones i tots els hem de tractar i valorar igual? I tenim clar que Xina no és millor que Itàlia i que Itàlia no és millor que Xina. I oi que tenim clar que una persona que juga a futbol, que és un esport ultra mega practicat, és igual d'important que una persona que fa, jo què sé, judo o natació sincronitzada, per molt que siguin esports menys populars? Doncs una persona que parla castellà no és més important que una persona que parla català. I una persona que parla anglès no és més important que una persona que parla txec. I per tant, l'anglès no és més important que el txec, el castellà no és més important que el català, el futbol no és més important que la natació sincronitzada i Xina no és més important que Itàlia. Per molt que en alguns llocs hi hagi més gent i en els altres menys. Sí? El racisme lingüístic a vegades pot ser recíproc. Això vol dir que nosaltres podem ser racistes amb nosaltres mateixos. El racisme lingüístic recíproc en sociolingüística se sol anomenar autoodi, perquè t'odies a tu mateix, t'autoodies. Passa molt sovint que persones que tenen el català com a primera llengua
pensen que el català no és tan important com el castellà. Us puc posar un exemple de racisme lingüístic de mi cap a mi mateixa o de mi cap al català que es va produir quan jo devia tindre uns 10 anys. Sé que vaig anar al PortAventura i estava allí llegint no sé quin cartell que estava en català, en castellà, en anglès, francès i alemany, suposo que devia ser. I faig, no sé per què escriuen les coses en català, si tots els que parlem català també sabem castellà. I una molt bona amiga meva, la Gemma, que és filla d'una filòloga catalana, em va fer l'estirada d'orelles que em calia. I em va dir, Aida, com pot ser que diguis això tu? Però si tu ets supercatalana. Si volem que el català sigui viu, hem de fer que estigui present a tot arreu i sobretot a casa nostra. I el PortAventura és a Catalunya, per tant, entenem PortAventura com a casa nostra. Gemma, des d'aquí només et puc dir gràcies. He de reconèixer que vaig necessitar entrar a la carrera de Filologia Catalana i fer unes quantes assignatures per entendre exactament què em volia dir la Gemma amb allò. Però ara, per sort, ho entenc. Creure que és innecessari que la meva llengua aparegui a no sé quin cartell o a no sé quina carta de restaurant o a no sé quines instruccions d'un electrodomèstic. Creure que això és innecessari és creure que la meva llengua és menys important que una altra. En aquest cas, és creure que el català és menys important que el castellà, perquè en cap cas se'm va acudir que el castellà el podíem eliminar d'aquell cartell del PortAventura. Un altre cas de racisme lingüístic recíproc és el dels pares que deixen de parlar la seva llengua materna als seus fills perquè consideren que aquella llengua no els hi aportarà res de bo. Això és el que va passar amb la gent que vivia a la península Ibèrica quan van arribar els romans, que no van parlar la pròpia llengua materna als seus fills, sinó que els hi van parlar llatí, perquè consideraven que a la vida tindrien moltes més oportunitats si parlaven llatí que no pas si parlaven íber. L'íber és una de les llengües que es parlava abans que arribessin els romans a la península Ibèrica. Ens agradi o no, el llatí és la llengua d'uns conqueridors. O sigui que el català, que és un llatí superevolucionat, en realitat és la llengua d'uns conqueridors. Bé, en realitat el català en si sol també és la llengua d'uns conqueridors, perquè recordem que el català es va formar al nord de la península Ibèrica, que és on no van arribar els àrabs, i després, a còpia de batalles, es van estenent cap al sud. Sigui com sigui, des que es va produir el que històricament es coneix com la Reconquesta, el català s'ha tornat la llengua autòctona d'aquests territoris, del que en sociolingüística s'anomena països catalans o catalanofonia. Això corrobora que a l'actual Espanya hi ha diverses llengües autòctones i cada llengua és autòctona d'una regió en concret. O sigui, el castellà no és la llengua autòctona de tota Espanya. És la llengua oficial de tota Espanya, això d'acord, és el que diuen les lleis. Però no és la llengua autòctona. A l'actual Espanya hi ha 6 llengües autòctones. El gallec, l'asturià, l'euskera, el castellà, l'aragonès i el català. I jo penso que els espanyols que tant s'estimen a Espanya s'han d'estimar tota aquesta riquesa lingüística. Perquè és que és riquesa, és una cosa per estar-ne orgullós i no per voler eliminar. El racisme lingüístic no fa cap bé a ningú. Habla español porque estás en España. Escolta'm una cosa, el español, también denominado castellano, es la lengua autóctona en solo unas regiones del país. No sé, reflexions. Jo crec que també podríem arribar a parlar d'un altre terme, que és el racisme dialectal. El punt aquest de pensar que hi ha una varietat dialectal que és superior a la resta. Allò de dir que el català de Barcelona és el més neutre. Neutre de què? O sigui, qui decideix la neutralitat? O coses com que el millor català es parla a Girona o a Vic. Parlar amb les neutres així més tancades no et fa dialectalment superior. I per mi també és racisme dialectal dir, per exemple, que a les Terres de l'Ebre parlen molt malament. Malament de què? O dir que els mallorquins no s'entenen. Costa si és la primera vegada que sents el dialecte. Costa si has estudiat català i només t'han ensenyat el català de Barcelona o el català de València. Però no és que els mallorquins siguin difícils d'entendre així per essència. I aquest problema no només afecta els mallorquins, sinó també els menorquins i els eivissencs. Que moltes vegades diem mallorquí per referir-nos a totes les Illes Balears i resulta que allí també hi ha Menorca i Eivissa i Formentera. Crec que també es podria considerar un acte de racisme lingüístic el fet de, des de Catalunya, dir ens és igual si el País Valencià hi arriba a TV3 o no hi arriba. Això ja és cosa seva, ja s'ho faran. Perdona, la comunitat lingüística és de tots. Que a ells no els hi arribi una cadena de televisió en català també t'afecta a tu. Si el català és la teva llengua materna o t'importa la salut del català. No ho sé. He exposat la meva opinió com a filòloga, però n'hi pot haver d'altres igual de vàlides. L'objectiu d'aquest vídeo és fonamentalment reflexionar i fer-nos valdre una miqueta també, perquè és que, tal com està el panorama, o tenim cura nosaltres mateixos de la nostra llengua o estem ben cardats. I per tindre cura de la nostra llengua, a part de parlar-la i estimar-la, també està bé que procurem que sigui tan genuïna com sigui possible. I per això donem pas al castellanisme prohibit. En sèrio, tia? En sèrio no.
En sèrio mai. En aquest cas estaria molt bé que diguéssiu de veritat o de debò? És que m'ho ha dit molt en sèrio. Que no, que en sèrio és un castellanisme, colló. M'ho ha dit molt seriosament. Ara sí, de debò, de veritat, seriosament. I si se us acuden més alternatives genuïnes, ja sabeu que les podeu deixar als comentaris. Això és tot per avui. A reveure!